Claro. Un poco, aquí no se hace gordo. Vaya, espera, tú. Hola. ¿Qué le vamos a nos embasa? Sí, muy bien. Una morada de vez. Vamos a ver que te aguanti. Passa aquí de sang, no anirà més bé. Perquè té molt de greix aquesta botró. Sí, ho trobo ja. Va ben plena, no sé quan que li van anar a menjar l'any passat. No van tenir oi molt. Ara d'un pot de fil perquè aquí fer marà. Bon és això. Deixo aquí, espera un segon, veure amb aquest. I... Au, ara pot fermar aquí. Movedor, nus. Havíem de fer bé perquè si no, l'any que ve no mos tornarà amb valor. Molt bé, ara per entrar. Ui, mam. Aquí és cubo. Ja som budells, no és plàstic que mos venen. Això és, això és carn, no el que posava... Bueno, ja sé el que menys. Això no s'hauria de perdre. Això no s'ha de perdre, això s'hauria de perdre. I s'arribarà a perdre, segur, però... Una cosa molt... molt guapa. Deixa jo te col·lo bé. I ara anem anys aquí? Sí. Home, on de li va ser això? Hola, canyeres, vinga, man, lluit, out! Lluit, out! A canyeres, no te tornis! No, tira! Lluit! Fes bé, no te treus tot el que fareu! Que si tu seràs d'aigua és l'any. Quan vaig matar el primer, tenia 8 anys o 9 amb un pare, però. Tot sol devia tenir 11 anys. 11 anys, 12. I era bons anys. Com he trobat? Això és una cosa que jo m'agrada, i com que se fa poc, i hi ha poca gent que ho sàpiga fer. Jo amb el primer no duren molt. Hi ha poca gent que no ho sàpiga fer, això no fa poca gent. No se m'ha matat ningú. Paga gent, paga gent. Ah, vinga, vinga, que ens ho vindrà a casa, no? Vinga, man, vinga, man. Ara llevaré un espinado. I per llevar l'espinado, hem de fer un poc per suquint, perquè ara això són els llons. Hombre, l'espinado m'ha de sortir ben pelado, però ara tenim un poc de carn, però s'ha de fer bonic d'ossos. M'han de ser xuts els ossos. Hem de tenir un poc de carneta. I les dues ombres. Han llevat les dues cuixes de darrere, l'únic que queda d'espart. Aquestes dues cuixes són les dues peces que duen dues talles bones. És una cosa que m'agrada, jo toco de dins i els meus amics són totalment diferents. Els vespres surten de marxa i els fem demà al matí i s'aixequen a la una. I jo si me'n vaig de marxa, els fem demà si anem a matar un parc i vaig. I jo, no sé, no me fa pas res, res. Quan té el serretiri, vindrà cap allà. Hombre, jo sé que em mata de parts. Ell em mata el doble que jo. No m'agrada cara per mig, jo. Té un forat. No ho sents. Té un forat. Ja està. Au. Au. I les coses només serveixen per donar els canys. Per bolli i se paga un prenent el botifarrón, però... Poca cosa més. Vinga, l'altre s'acorda. Au. Au. Au.
que em matava molt el meu predí. I si el meu predí me veia el que jo feia, la tua d'ell estaria molt content, però molt. Segur. Però... Ara què passa, però... Jo he seguit la tradició del meu pare, i un pare ha seguit la de son pare. I sí, ja que sé, però això encara és prep per l'anar, però si tenc cap al lat, m'agradaria que me sortís jo, m'agradaria molt. Però això ja és mal de dir. Sí, és predit. Si jo tenc un al lat, m'agradaria que me sortís com jo, però és mal de dir. Sí, seria la quarta generació. La quarta seria, rient, rient. Una monada, un 10 per 10. Vol dir en tu com van maestres? Els predits són pare i jo, com a veïnat, li donant castanyes cada dia, i li arribaran al sol. Si li donant castanyes, li aniran al sol. Avui vaig de traginer, vaig ben abrigat, com que va fred, duc aquesta pallissa de merda a l'esquena, el talacó, els calçons, la faixa, la camia, les calces i el barret. El que té poc que veus per aquí dalt, ja m'ho han de tapar. I el nin, d'un moquedor pel cap, veus, guardapits, també la faixa i els calçons, anem amb aquesta asa, que duim barbasti i les baesses, i anem carregats, duim una cola per fer les sopes, ràbec i les taronges per menjar després de les matances. Duim una bona esquella, i un crevestell de cadena. I així feim la volta avui. Un bon truet. Perquè nostre sempre havíem tingut vista i una cosa sempre m'ha estirat bastant. I ara tenim aquestes abell i feim el trem per aquest truix. Feim una casa per Sant Antoni, per les festes de Gornam a córrer les corregudes en el cos, i ara per Sant Tomàs feim això altre. Ja ho veus, les noves generacions també ja el toquen. Aquest sí, Marc. Sí. Up, fem un joquet, tu. També s'assusta. Bé, jo ets de ser d'arquitecte, com que aquest truim m'agrada, les tones perdudes, m'ho cuidam. I ara en tenim un altre de petit, un jovenet, un ruc, i l'aregam, té dos anyets, i avui ja l'endull, ja és dins la pallissa aquí baix. I hem vengut tot tres, des de casa fins aquí. Ja està. Ja l'agafarem. Ja l'agafarem. Se l'ho fem. L'agafarem, no. Això és la gallina Menorca. Una cresta tombadeta, unes racades blanques i la mallorquina té les racadetes més petites. Una gallina Menorca grossa, fa els ous blancs i grossos. Aquesta fa un bon ous. Molt més que la mallorquina. La gallina negra i fa els ous blancs. Sí, senyor. Això és la raça. Això és la Menorca. Però també l'hem de lavar perquè és de les Illes Balears. Tot el que és de raça, tot o no, ho hem de conservar. Ara, la mallorquina és la nostra i també l'hem de lavar. Però aquesta fa els ous un poquet més grossos. I ara, Gontalai, veuràs el mascle d'aquesta gallina. És un mascle únic. Veu quin gall més especial, mira quin gall. Cresta ben vermella, mira quines orelles. Això és perquè ara en el sol el mes d'agost, si li fa que això ara canvia la pell i li queda blanc, però mira quina monada de gall. Això són els galls que has de posar tu en el teu galliner. Haurem de fer el galliner. Fas el galliner i jo te vendré a bon preu els animals que t'interessin. I t'aconseguiria que t'enduguessis pollets. I així t'ha dat també a casseva i... Estan ben d'acord? D'acord. Cada dimecres jo vinc a ser meu. Si és que tu i jo me'n podem veure dimecres qualsevol. Començarà molt bé. Ara aquí feim trossos del feim secant per poder posar la sobrassada. Aquí tenim el que és la banda del braç, el companyero del fa la cuixa de darrere, han vingut de la banda de la banca i el fem a trossos per poder tirar tota la sobrassada, tot el que podem i el podem a la sobrassada. Aquí tenim el saïm, a tot això m'anirà a la caldera, que és per fer botifarró. Allà tenim llomillos, que tot això anirà a les sopes, per després el vespre per sopar, el llom. Ara començam a separar un poc això, aquest tros de carn, per fer sobrassada. Això tenim aquí la sobrassada.
Aquí tenim ja trempat, hem trempat per fer pasta sanguinosa, per fer botifarró. Les calderes estan a l'altra banda, que estan bollint, i d'aquí sortirem el botifarró. Hem d'anar a la màquina, rodarem un poc i comencem a fer botifarrons. Quan vulgueu per el duc i ja ho podrem marxar. Sí, a veure, qualcú que m'ajudi. Jo necessito una quedia per seure. Ah, Guillemet, vinga. Vinga. Normal començarem a trempar això i sortir botifarrons. Sebastià, com duim els camions? No. I doi, cosi-lo un poc, que nosaltres m'ho durem a la caseta. Sí, a veure, vinga. Jugui. Au, vinga. Així farem feina en cadena, com se sol dir. Heu provat res o no? No. Encara no? Però bueno, bueno. Anau, darrere d'esquintó aquesta... Ara, ara. Ara, ara. Ara, ara. Ara, ara. Ses madones, les veus? Oh! Quina cosa més dolça i garrida. Mira. Ah? I això, veig que ho ha fet tota la vida. Això ho hem trempat en la sang sanguinosa d'esport i en les mans, com se sol dir, així. Els punys, mesclat, posant, afegint un poc de preva vermell, un poc d'espici, sal, un poc de preva bo, i se va provant, que volen al gustet. Preva vermell, no, ja no se posa covent. Covent, això, perdó, covent, covent. Hombre, herba que sempre se posa per menys, perquè si ets el lots, és aquella si ets el lots, perquè no pigui tant. Però en el major és un pot de cavall per picant. Va bé, això, va bé, va bé. Au, Maria, Maria! Si ja tingués ensalat, piqué, que no n'hi ha molt, però no... No hi diu. Les matances són a mà. A l'altre, no te'n vaig cap en el cotxo. Cap al conservador, me'n duc. Oh, cap a les terceres. Au, i de l'au. Fau patates per fer esfrit, perquè m'han encomanat que havia d'estar fet per berenar. És que hi ha un full de matats porc que han arribat, tothom vol berenar. Perquè jo et segur que fins al vespre no menjaré res. Jo m'he aixecat a les 7. I jo a les 5 i mitja. He estat cuinera d'un parell de puestos i ara me pillen aquí, i venc aquí, ja fa un parell d'anys. Ja en deu fer, quants en fa, Toni? 9. Ja el sentiu que diu, 9 anys fa que venc aquí. Té bona pinta aquesta patata, oh? Aquesta dona és la que m'agrada més, perquè me'l fa un frit de patates preciós, i me'l fa unes sopes que no ningú se pot acabar. Escolta, hi ha molta de gent que els fa igual. No, és vera. Mai m'agraden més que ser d'aquesta dona, perquè jo sempre em fas, tothom em fa millar. Me fareu un feliç. No, senyor, és preciós. Mam, que me sent, que me sent. Me fa un menjar que no n'hi ha d'enjoc. No, és vera. Això no... Digueu que sí? Sí, no, bon bo. És vera, digueu que sí. I jo què fa? Vaig a fer-les, jo les estic pelant per posar-me dins aquest pau. Aquests anys s'empleran per fer els frits i per fer les rotances. Matançareta, que et deu a peta, un ribell d'aigua i una floreta. Matançera, era, era, matançera, era, vaig a matances a l'esquerra. Han mort el dimoni, han fet que m'he anat, i en un i Maria que n'han fet de pot. Ara trato. Ara! Nosaltres m'ho agafem com una festa. M'ho ha passat molt bé. Cada any sou els mateixos. És més feina, antes i després que no hauria de ser matances. Perquè entre preparar coses hem d'anar recopilant eines i això, perquè no totes tenen la mateixa casa, anant duent d'aquí i d'allà. I després, clar, va haver de tornar tot en el seu puesto i ha d'anar de recordar qui t'ho ha deixat. Aquí són tot, però que nosaltres som els joves i volen seguir la tradició, perquè no se tarda jo. Ara l'han calentès, ho sé, l'han calentès. Vinga, jo no calentès que hi està. Vinga, hem de rodar sempre més avant amb la mateixa velocitat perquè surti igual, de dur, i sigui uniforme per tot. Començant per fermar el cap i anant fent més o manco una mesura de botifarró que estigui bé, perquè aquest botifarró llavors nosaltres l'exempleem
per la torrada de Sant Antoni. N'hi han d'estar massa forts ni massa fluixos. Si estan massa forts, rebenten, i si estan massa fluixos, queda només el budell. Se piquen i se fan manats de 5 budells per ficar llavors dins la caldera. Llevam i estrenyem fort aquí, sí? I ara l'anem picant, els hi feim 2 o 3 forats a cada un i així treuen l'aigua, esperam un caramull i quan en tinguem bastant fet, se fan en manat, se'n van dins l'olla. Au. Ja esperarem que estiguin tots aquí plens, o sigui tots botifarrons, i els posarem dins la caldera i farem a tot una vegada, per treure i llevar, treure-los quan estiguin cuis, amb una paraula. Agua, vino. Quan la sobrassada està feta, me la fregeixen per aquí repartir. És un poc picant, però no du mel ni res. És normal. Sobrassada, frita. Ja està. Tenim un allà darrere ple de pa. Duc uns 4 o 5 anys fent feina juntes i estem a les noves generacions. Molta gent ve darrere de nosaltres. El dia d'avui té d'especial que la gent vengui a Sineu, que ho conegui i que feim festa. Una... I ara li donen l'altre. Vino. Gràcies. Molt de trobem per munt i per avall, però no ho veig. Anem bé, ho duim bé. Tampoc la gent ha vingut tranquil·lament i la cuina no s'atura. Tot el temps te surten plats i no es defiten de canyos, no es de llengua, perquè allà el que ens demanen. Aquesta lota està preparant, que han demanat dos plats de frit de porc i ara ho prepara. Du can magre, panxeta, patates, preba, aix, petja i poca cosa més. Això són els callos, que això es butja i salsa d'aromàtica un parell de preus covents, i el frit de Sineu, petitonet, que hi ha petitonet i l'agrada molt. Ja està a punt, o no? Sí. Poc que torni plats. Au, Toni, s'ha de frit de porc, què fa-la? Aquí a Sineu encara la majoria de gent, tothom fa patances. I... Tothom greix el porc, va per agafar figues i prepara el porc i fa patances. I jo també en faig. Què trobeu d'aquesta? Quant d'aquí us pesa? De 7 quilos. Està feta, estava plena de divendres, eh? Poden fer un berenar, eh? Però, que fos la voleu? Vaig matar dos de 300 quilos. Sobreçada aquí en Bona, Cacera. Això se diu el sepultru, la banda de l'estómago. No la voleu sospirar? Veniu aquí, llavors jo. Només en fa de 7? Molla, molla. La puc mollar? Sí. Segur? Segur. Ah! No, no, no. L'altre la voleu sospirar. La tornen al seu puesto. Sineo, que es un sitio espectacular para ver lo de las matanzas. Una primera porque cambia su forma de hacer. El guiso, el frito de matanzas es de cachos muy grandes, ¿no? Cuando en Sineo su verdadera tradición es hacer un frito muy pequeñito, ¿no? Que para no todo el mundo es la gran pelea. El frito debe ser grande, debe ser pequeño. En Sineo rompe su tradición del petitó, como dice un mallorquí, ¿no? Al grosso de matances, ¿no? Yo siempre que vengo, lo que intento es buscar un camallot que me guste. Sobrasada también, ¿no? Pero el camallot, me agrada. Es de los grandes desconocidos. Yo digo que es el niño feo del cerdo, del producto, ¿no? En Mallorca se entiende mucho, se come, ¿no? Pero parece que siempre vendemos
la sobrasada afuera, ¿no? Y ahora nos olvidamos del camayot. Para mí me gusta, es de los productos mis favoritos, y siempre digo que hay que probarlo antes, ¿no? Porque hay muchos que llevan la especie más alto de canela, de menos, tal, ¿no? Es más peleón a la hora de buscar el sabor, ¿no? Pero yo creo que es el gran desconocido y es el otro producto del cerdo que había que dedicar mucho más, que siempre estamos con la sobrasada. El camayot al poder, ¿no? Molt bé. Vaquera dulce, estàs de cerdo negro i hay de cerdo normal. Un segundito. Mira, esta es más pequeña. Que no pique, de cerdo normal. Muy bien. Ah, mira, ya está. 4,35. Sempre ha funcionat, sempre ha funcionat això. El camiot, botifarró, sobrassat, tot això, sempre més o menys ha funcionat. Això sí, saben bé. Perquè és fet artesà, Sineu també té molta fama, tot això, tots aquests embotits fets d'aquí, nosaltres també fa molt d'anys, saps, el meu sogre ja duen carnisseria i nosaltres en seguim. Quan pugui, me'n posarà mi quilo. Dolça com entra? Dolça. Dolça. Jo ho farà tot, no? Vale. Sí. Sí. Passa, Barbara, passa tota. És molt bona, s'ha que he provat jo, eh? 150. ¿Cuál quieres? No, solo pica un poquito, no es muy picante. Si prefiere más una longaniza. ¿Qué quiere una? De 1,90, 10,90. ¿A 10,90? Sí. Toma, esto hace 5 y 45. Gracias. Por favor. Aló, Tonia. Te duc un regalo. Mare de Déu, tu. I d'on has tret això? Bon ràbec, és això. Va, és una cosa més guapa. Així trendràs... Més guapa. Això és un ràbec. No, això és per les sopes. Les sopes les fan aquí dalt, però. Per ràbec, dic. Per ràbec. No hi és tenro. És molt tenro. Aquell, això està... El tens sembrat en el Puig de Reig. Saps on és? Aquí on hi va haver el terremot, o aquell que deien... No. I està fet a la seca, el que ha plogut molt i s'ha fet gros. Se sol pelar, feia trossos i se mengen les sopes de matances. És lo típic per menjar sopes de matances. En vent de preva, que mengen un tros de preva en l'arròs brut, mengen un tros de rava que en les sopes. No van pesar, però el poden pesar. Fa 8-3 anys, és un bon ràbec. No sé si ha estat la llavor, l'aigua que ha plogut molt i s'han fet bons, el terremot que hi va haver en el Puig de Reig que l'hagi fet créixer, no ho sé. Vaig fer un bisbe que va fer 45 quilos i tota la pasta d'un porc va quebre dins el bisbe. Ara aquest client, les feim per un client que val aquest tipus de sobrassada, aquest tipus de colar. Pràcticament la colana particular la fan més curta, però això per vista o... És una peça que aguanta molt i la pasta de dins surt bona. Nosaltres tenim un lloc aquí en el mercat. Quan se va muntar la fira aquesta de Sant Tomàs, o la fira de les Matances, com diuen, l'Ajuntament va dir veurement si volien col·laborar i és l'únic mercat que feim de fires, aquest de Sineu. Perquè, clar, tenim bastanta feina, però per col·laborar amb les fires feim això. Fer unes sopes bones per tantíssima de gent dura 2 hores grosses. Ara, unes sopes per una família de 7 o 8, amb 1 horeta estan fetes. El primer de tot, sofregim la carn ben sofregida. Després hi posem el grell, o sofrit, domàtica, jugo verd, i fem un bon sofrit en tot allò. Sal, un pot de preva blanc, un pot de preva vermell, i llavors començam a tirar-hi verdura, i a mesclar la verdura amb aquell sofrit, tota la verdura que hem de menester. Costa molta de penya. Però s'ha de fer així. Ara escaldarem les sopes. Nosaltres ho fèiem així. Ara posem les sopes. Primer un pot de verdura, llavors les sopes. Ara un bon ratxet d'oli cru. Ara tornem a posar verdura. Ara tornem a posar un primer de sopes. I ara tornem a tapar de verdura.
i ja estan. Això sí, ja se'n va a la taula. Això són budells per omplir llangonisses. La forma d'un cap perquè després se pugui omplir. Fermam un cap, ho fam així, li fermam, el doblegam una micona i tornem a fer dornuts. I ja està. Després, quan està plena, se farem el cap. Ara començarem a trempar. Sí, a trempar. A veure què passa. El que ha més és cap. Camp d'esport. Ara, les vols posen en preva, vermell, dolç, sal... Hem posat la sal... Això són 44 quilos de cap. Tira, Maria, tira, tira. Vinga, que això heu de passar. Vinga, la regata d'escul, vol suir. Et s'ha medido, oi? Vinga, la regata d'escul, sua, has d'estar a punt. Hala, vinga. Dona, Sebastianet. I hem d'haver-hi un hormigonero. Tira, Maria, tira, tira. Morieto. Nosaltres hem de procurar que la sobrassada quedi en el seu punt. Ni molt calenta ni molt dolça, tampoc. Després, el tastar morament, si ha agafat el gut bé o... Remena, remena. Si li fa falta un pot de sal. I si li fa falta, doncs, ni fem un poc. S'ha de remolcar perquè el blanc de vegades queda baix. Ja està, Sebastià, jo crec que... Jo crec que sí. Vam posar un poquet d'aquí, un poquet d'allà, un poquet de cada banda. Aguanya, Rafa. Vinga. Ah, bueno, que la pagues. Vinga, l'han de provar tots. Vinga, un poc més. Ara hem de fer un forat en mig. Sí, sí. Aumenta. No, no, no. Vinga. Ara vendré la prova nou. Ara ben remenada, que sigui ben friteta. El pit sol pujar una mica. De totes formes, en so temps, així com va curant, va perdent la sobrassada. El que fem és posar-hi una mica més, pel que vagi perdent, així com se va curant. Ha de ser ben gustós i ben content, si no, perquè has de moure un pot de vi. Jo dolça no m'agrada ni sobrassada ni el botifarrón. Vols els primers en provar-lo? Vinga. Això cremarà. A la bona xeritat, alerta, no vols cremar-ho, que ara això és molt calent. Això és el tast, que li diu, no? Boníssima. Bona. Que cantona. Bona. Vol provar. Es coenta o no? Sí, un poquet. Bueno. Buena. Au, venga. Que heu de provar la sobrassada. Ara ja estàs sobrassada, Rita. Molt bona. Un pot de sobrassada, l'has de tastar. L'has de que crema, eh? Què tal? Bona. Bona. Li falta covent. Han de posar covent. Aquesta és la que acaben de... Aquesta és la que van de pastar ara mateixa. Què troba? Hem de fregir res. No, això està molt bé. Si aquí és un poc... No, de coent i tot està molt bé. Almenys! Hem de provar aquesta sobrassada. Que l'ho havia fet, aquí no ens hem barrat. Aquí se la trobarà més bona que ningú. Sí. Sí, si no és bona. Ai. Quina taca, bruta. Boníssima. Preciosa. Si decideu, és bona. Boníssima, jo ja l'he provada. Au, vinga. Ara l'heu de provar vosaltres. Va provar jo. Veuràs, vinga, aquesta s'ha fet d'afegir. Tothom diu que una mica de covent no estaria gent malament. Què vols fer? Pap de pic ha de tenir. Sí. Pap de pic, que fa falta. Ah, de sal bé, oi? Sí, de sal bé. Ara el que estem fent és omplir les sobrassades. Perquè abans hem omplit els botifarrons, que se fa d'una altra pasta, i ara estem amb les sobrassades. El secret de tenir una bona sobrassada
aquest animal no estigui dins la soll. La soll just per dormir. El resta del dia, pues, que estigui a llaure i que mengi de naturalesa, si pot menjar glans de glans i si pot menjar de lo que troba. Ara emplem el budell prins, perquè els buixets se fan sobrassada, i nosaltres avui el que fem són llengonisses per Sant Antoni. Tenim l'escola de música, aleshores el municipal, i fa 3 anys vàrem incorporar el tema de la colla de Xeremies. I enguany aleshores som ja 34, i 34 una escola de municipal, com un poble petit, com el Cineu, en aquest dia està molt bé, en aquest dia de gent que ja està molt bé, hem despertat en la gent, el tema de la colla, perquè això ja... Fa un grapat d'anys estava ja a punt de desobrir-se i ara ha reviscolat. Si només vas a escola i després no tens un pot d'al·licient per fer 4 coses més, pues no anem enlloc. O sigui, si tenim sortida, pues sí que hi ha ganes d'ençar i de tocar i tot això, no? Fa poc hi va haver una festa d'una senyora que feia els 100 anys i ja va poder sortir una colla d'aquí, de l'escola. Maria Roger Ferriol, i va néixer dia 14 d'octubre. És a dir, que ara tenc 100 anys i més d'un mes. Estan clars? Quan vaig comunitzar, va venir Baula aquí, en sa vara, que soc aquí davant, un parell de balladores que hi havia, i jo sa Xeremies, me van acompanyar a missa. I allà van fer sa missa i va estar de lo més bé. Una missa preciosa. Sí, fan la festa de la sobrassada avui i fan la fira. Quan era més jove en feien, però ara ja no en fas. Com les sobrassades i tot això. Els agrada molt la festa, home, els agrada a tots. I una servidora sempre vaig els cap vespres a la tercera edat, perquè allà passa un poc el rato, hi ha moltes dones i de vegades n'hi ha que fan randa i un pot de jugar cartes i tot això. I passam els cap vespre allà. La gent de cine ven molt bona gent. Un, dos, tres. Això ho hem de fer perquè si no ens aigo massa freda, no va bé. Van i vine que això, si no feim via, se n'espanyaran molt. Com que teníem molt de cru, hem esperat que arrencàs el bull i damunt un 40 minuts.
quan fas contrast amb l'aigua, a vegades en rebenta qualcuna. Ara aquest botifarrón els hem de rebenjar dins aigua, perquè com que tenen bastant de greix, els hi llevam un poc de greix, se contreu el botifarró i llavors se'l pengem. Un, dos i tres. I tres, i el que no les coge, tonto és. La possibilitat de fer la por de Pont Negre va sorgir d'una idea d'un dels associats a el que seria l'associació de Pont Negre, que va ser en Jaume Jaume, i va proponar la idea de poder fer un sabó a partir de la grassa de xim. Aquest sabó no únicament està fet de xim de porc, però la grassa predominant és aquesta. I la vaig mesclar amb altres grasses perquè pogués tenir un atraent que no només fos únicament xim de porc. També estic elaborant el que seria sabó líquid, a partir de la mateixa fórmula de la pastilla i amb la idea de fer un únic producte amb la grassa de xim de porc negre. Les propietats que tenen, sobretot, majoritàriament els sabons elaborats d'aquesta forma, és que tenen unes propietats emolients, a part de neteja, i que molts de problemes de pell també se poden eliminar mitjançant o emprant aquests sabons. Per jo és un hobby, i el que faig doncs, és un atraent de saber com se fa aquest tipus de producte. No? Són produccions molt limitades, són produccions que se'n van a 4 o 5 quilos cada cop, i probablement quina acceptació té la gent. Si a partir d'aquí, pues, per ventura la gent té més acceptació, se miraria de fer una producció un poc més àmplia. Una de chocolate de bizcocho con cereza, con crema de mantequilla. ¿Sí? Sí. ¿Dos? Sí. Reventerem. Podemos manger. Eso es barbarite. ¿De? Barbarite. ¿Barbarite? No, ¿cómo? Barbarite no. De bizcocho. No, mucho, no mucho habla español. Perdona. Mucho tata. Mi marido, todo por la noche. De clementina, de clementina fresco. De productos de aquí, sí, sí, sí. De almendras, avellanas, de amapola aquí. Rebentarem tot això, si mos ho mengem. Però menys mal que són molts. Té bona pinta, molt bona pinta. 7,50, por favor. Todo fresco. Per això d'anem a dinar per aquí, m'ho pareix. Menys aquí, és bon restaurant, aquí. Oh, muchas gracias. Què va? Me retiraré el que li tal, per favor, seré 8. Gràcies. Se 12? Han retirat plats. 34, això és del todo. Va bé. Sí. Todo. Teu. A la carta avui fem una carta posta per la fira, que és la fira de Sant Tomàs, i com que sempre fem glosades aquí de dins, l'he volguda que va amb una glosa. Menjar sempre amb alegria. El menjar no sap greu. A la vila, si aneu, dinar avui és un bon dia. El Sant ja me l'anuncia que el porc té ses alabances, per això ses matances. De sa can en fem un pont i vos deim des de Can Font bona fira de matances. Què tal? Ha anat bé tot. Han acabat. Ah, oi, tenim de sempre que ve cada diumenge a la trapa que no sabia que hi havia fira i és de que ve posa la fira ve a tastar plat típics. I és nova això, pues dona molt de lloc una fira, perquè te dona a conèixer molt el local. Ah, avui els plats d'estraller de la casa són el sorrar de matances i el frit de matances. Després, com sempre, és caragolet, el frit de mallorquí, la porcella. Tothom fa matances. Nosaltres ho vam fer la setmana passada. És a dir, tothom sempre mata, encara que sigui mitges o per almenys tenir sobrassada el que té,
ja, encara s'aguanta. El que és saber molt. El celler que donem menjar cada dia fa 60 anys, però aquest celler fa 400 anys. I la finca és de les primeres construccions d'en Jaume I, que deu ser de l'any 1300, més o manco. I fa 400 anys que aquestes voltes estan equiparades. Quan la gent veu això, que no pot dinar o que està plor, diu, i per què no lleves les voltes i què permet gent? I si seria impossible, li llevaria mascarat el que és aquest celler. No, no és viable. Falta mucha mesa. Vale. Primeros. Y la 12 ha salido toda, ¿no? 14 dos escalopes. Que son dos de arroz, ¿no? Correcto. A la 11. Listo. Gracias. Som de Sineu, ben cinedera. Han comprat sobrassada, han comprat vi i han comprat un cocial. I llavors n'han menjat de frita per menjar. No sé quina planta se diu, però que no és guapa. Abans teníem Baulo, la revista aquesta que teniu, és una revista Sineu, que fèiem una associació cultural que hi havia a Sineu, i ara, això ja fa, fixeu-vos, des del 96 al 97, això se va perdre. Una de les mancances de Sineu era la falta d'un mitjà de comunicació en català, que donés informació sobre l'actualitat del poble, i per això va sortir Díngola. El nom de Díngola ve perquè la que teníem abans se deia Baulo, i Díngola és un tipus concret de Baulo, una Baulo redona. La botica m'ho van fer. És això, és continuació d'aquesta revista que havíem tingut prèviament. Diríem, és mig un diari d'actualitat, d'informació, i l'altra meitat de revista és un magazín. És un magazín que pot veure, pot llegir qualsevol persona que no sigui inclús de Sineu. És una revista feta per donar protagonisme a la gent de Sineu. Dile hola. Dile hola. No, no vols. Mira, li podem fer sí. No, no vols. Fem així, Sasa. Mira, mira. Ai! La sobrassada l'omplim normalment tot llengonissa perquè va aprofitar el dia de Sant Antoni, però tenim molta pasta i normalment si tenim molta pasta fem la resta de la botzeneta i en deixem qualcuna de gruixada per l'any que ve. Avui hem encetat la de l'any passat i aquesta l'encetarem l'any que ve. Això és birba. Deixeu-lo fer i el preparem tot d'una. Sí? Tinc el braç, que ja me fa fill, jo. No veu que estàs d'una tarda de ben poc. No. Com és que aquesta sobrassada és més ben maia que l'altra? Perquè aquesta se va fer una hora antes i les trempades, com que no ho medim, sinó que se fa a ull. A mi m'agrada més aquesta. Vam provar-ho. A mi m'agrada més aquesta, perquè se som les altres de Sant Vermella. I ben ben bo, eh? I clar, que m'hi ha, adéu. On vols anar a Bisbo? T'ha quedat mel. Perquè no se refredin. Això és llomet, fetge, patates i molt ben fet. El primer que és més bo és que la Madonna ho sap fer i va ben neta. Molt bé. Està fet amb carinyo? Sí, que són bonyos. Amb carinyo. Sopes de matances i frit de matances. Què és això que veus? Patata, ais,
preba, llom, xue, fetge. I fetge. I si hi volen posar res més, ells també li poden posar, però sí. Nosaltres no hi posem res més. Cacabets i cafè i vigre i aigua. Que no n'hi ha altre, que no n'hi ha altre. Una monada, mentre tinguem aquesta cuinera, no hi ha per la pena. Jo si jo li posaria qualificació, li posaria un 10, perquè sols no entra. Va acabar amb molta gent, no mos ha plogut, i també volem. M'han passat un bon dia, hem fet molta de feina, demà n'hi haurà qualcú que serà escaldat. Però no m'hi miro jo. No, no te miro tu. Ah. Oh, que miraves així, I ara ho fem al final de festa. Avui de matí, que esport no se s'hi acaba, que s'ha renegat i ha quedat allargat allà. Oh? Ah, que sí? I protecció civil l'ha hagut de aixecar, que no caminava. Sí. Aquí tots s'han remengat. No hi ha hagut ningú que se penjés. Jo, de les 7 des de matí. Dui? 11 hores? No. I hem menjat una llesca de pan sobrassada per berenar. Això està de mort. Fa bolor. Jesús i Maria tenen fet de poc. Amor!